Som molts que centralitzeu la vostra compra setmanal als supermercats, tant per comprar productes d'ús alimentari com productes no alimentaris. I de fet el 90% de tot l'estoc o sortiment que trobem al supermercat són de productes envasats. N'hi ha que són envasats i mínimament processats, que sí que podrien tenir una cabuda a la nostra dieta per tota l'acceleració, el ritme que portem a diari i per tant poden convenir en un determinat moment consumir-los, i en canvi n'hi ha altres que són ultraprocessats, que tenen una llarga llista d'ingredients i additius que no ens interessen massa, i llavors aquests sí que són productes que cal evitar-los al màxim i que estiguin presents en tot cas a la nostra dieta, però de forma molt puntual. La indústria alimentària intenta vendre'ns que comprem tota una llista de productes, òbviament, que ells fabriquen, i engeguen una sèrie d'estratègies de màrqueting que ens fan pensar que aquells productes són saludables i són en el fons productes ultraprocessats. I a l'etiqueta tenim tot un seguit d'informació, delegacions nutricionals, declaracions de salut i tot un seguit d'informació, també començant pel llistat d'ingredients, per la informació nutricional, que ens dona molta informació si realment aquests productes són el que ens volen vendre. Si són realment aquests productes saludables i que ens convenen i que consumir-los ens faran un benefici per a la nostra salut o realment al contrari, ens portaran perjudicis per al funcionament del nostre cos. Per tant, ara, llegint l'etiqueta i sent completament objectius i coherents amb aquesta informació, anem a esbrinar què hi ha al darrere d'aquests productes. Aquestes tortites d'arròs integral, o tortites en general, són un clàssic sobretot en les èpoques en què s'ha de fer ús de dietes tipus miracle, perquè volem perdre uns quants quilos i com més ràpid millor. Per tant, són molt utilitzades com un mig matins per fer berenars, i que, com informen aquí, sabem que d'una tortita d'aquestes només al final el nostre cos n'aprofita 30 quilocalories. Per tant, si en mengem algunes, en principi ho trobem que és molt millor que menjar un entrepà. En aquest cas, he agafat aquest producte, que és una varietat que fan les tortites d'arròs integral, no d'arròs refinat, indiquen que no han afegit sal, i que el cultiu de l'arròs, la seva procedència, és l'agricultura ecològica. Per tant, que han tingut tota aquesta base, diguéssim, a l'hora de cultivar l'arròs segons la normativa europea per l'agricultura ecològica. Hem de tenir en compte que no és el mateix consumir aquestes tortites que menjar-nos un plat d'arròs. El format bioquímic és completament diferent. Per fer aquests productes i donar-los la forma que realment tenen i inflar-les com si fossin crispetes, han de sotmetre aquest arròs a alta temperatura i alta pressió i també conformar-ho, fer una extrusió. I per tant, al final, aquest midó, que és el 83% del contingut de l'arròs utilitzat com a ingredient, realment es canvia a nivell de conformació, de manera que aquestes cadenes de glucosa, que és el midó en castellà, es van trencant degut a aquesta acció de la temperatura i la pressió al qual sotmeten aquest ingredient. I per tant trobem que quan mengem les tortites trobem molta glucosa que està trencada, que està desfeta d'aquesta cadena de midó, que nosaltres, si són integrals, possiblement no trobem del tot aquest gust dolç que seria per el poder endolcidor de la glucosa en contacte amb les nostres papil·les gustatives de la llengua, però que sí, aquesta glucosa, una part molt important, està desfeta. I aquesta glucosa passarà al nostre estómac, passarà al nostre intestí i arribarà molt fàcilment a la sang, de manera que per res és semblant el que deia abans, menjar-se una tortita d'aquestes que menjar-se a la proporció que correspongui, equivalent a 30 quilocalories d'un arròs que hagin bullit a casa i ho hagin ficat a sobre d'un plat, ja que el tipus d'hidrat de carboni és completament diferent degut al processat que ha obtingut el producte. És cert que els ingredients són els que són i que principalment, diguéssim, els ingredients és aquest arròs integral en un 99%, es podria dir, un 98,9%, hi ha oli d'oliva, en aquest cas verge extra, que és molt d'agrair, que no sigui un oli refinat, sigui d'oliva o qualsevol altre oli d'origen vegetal, i llavors hi ha la lecitina com emulgent, no hi ha més. Aquí no han afegit sal, com indiquen, però sí que altres tortites que trobem en el mercat sí que afegeixen sal i els ingredients poden ser molts més, sobretot a les que han afegit xocolata, han afegit una espècie de salsa de iogurt i moltes altres coses, espècies, condiments, etc., per donar-los gust. Per tant, ens trobem aquí davant un producte insípid,
sense gust, però que si ens sembla que és saludable no ho és gens perquè el nostre cos és un xute de glucoses que van molt ràpidament cap a la sang quan ho mengem i per tant els pics d'insulina i el fetge ha de treballar molt i també les nostres cèl·lules per captar aquesta glucosa lliure degut al processat que s'han sotmès. Parlem d'un típic producte que sol participar a la majoria dels nostres esmorzars, de l'entrepà que ens podem emportar al mig matí o que ens trobem a la cafeteria de torn, que pot formar part dels nostres entrepans dels berenars o que ens podem menjar un dia per sopar també. Es tracta del pit de pollastre, que ens sembla que és molt més coherent i més correcte consumir-lo que no pas el pernil cuit. El pernil cuit ens pot semblar que té més contingut de greixos, ja que procedeix del porc, en canvi, com que el pit d'indiot és un aviram, és un producte d'un aviram, realment pot contenir, com el pollastre, menys contingut de greixos. De fet, ja en l'etiquetat indiquen que té baix contingut en greixos i la comparació es pot donar amb un altre producte similar com pot ser el pernil cuit. Però això no vol dir que sigui millor la preferència d'escollir un vers l'altre. De fet, inclús no hi ha ni tan sols una comparativa de què és embotit i què és pròpiament un fiambre, que vol dir que és un embotit, però de molt poca qualitat. En aquest cas, és bàsicament un fiambre. Si nosaltres mirem quin és el llistat d'ingredients, ens trobem que de petxuga de pavo només hi ha un 55%. És a dir, de cada 100 grams de productes, només 55 és aquesta part muscular del pit d'indiot. I que bàsicament han agafat diferents pits d'indiots, els han ficat a dintre un motlle i han envoltat aquests pits d'un conjunt d'ingredients que realment no té res a veure amb la carn, amb la seva carn, i que han d'ajudar a fer un ciment entre totes aquestes peces de carn perquè realment quedi una peça que després es pugui llescar. El segon ingredient és l'aigua, sal és el tercer, i després hi ha tot un conjunt d'estabilitzants, emulgents, antioxidants, proteïnes afegides i també sucres i dextrosa, que és un tipus de sucre, que no deixen de ser el quart, el cinquè, el sisè ingredient. Per tant, hem de considerar que aquí hi ha tot un conjunt, diguéssim, també d'ingredients que no interessen per res, però que també tenen un efecte, com altres que s'han afegit com additius alimentaris, que d'alguna manera incrementa la vida útil d'aquest producte. Si nosaltres compréssim aquest producte, però de més qualitat, en què el percentatge de massa magra, de múscul, fos superior i que ho féssim en forma de pernil curat perquè han agafat tota la pota, la paleta en si, la part de davant, diguéssim, de la pota del porc, i això realment no han fet més que coure-la, pasteuritzar-la i ficar en res a injecció una mica dels ingredients, tindríem percentatges d'un 90, inclús fins al 95% de massa muscular de magre. I per tant veuríem com aquest pernil cuit de qualitat, comprat a la carnisseria i que bàsicament el que ens estan venent és la pota llescada i ens la llesquen a davant, les peces musculars dels diferents paquets musculars que formen aquesta pota se trenquen i es distingeix molt bé quina és la textura pròpia d'aquest pernil cuit. En canvi, aquí tenim tot un producte que és cohesionat, que aquest conjunt d'ingredients ha fet de ciment enmig de les diferents peces de l'indiot, del pit d'indiot, i que després ho llesquen, però que en realitat té una textura més gomosa degut a tot aquest processat que se li ha fet. Per tant, no ens hem de deixar enganyar el fet que no tingui gluten, el fet que tingui un contingut molt més baix de grassa, perquè el que a nosaltres ens interessa molt aprofitar és la part magra, la part muscular, que és el que dona un valor nutricional amb aport de proteïnes que ens interessa més i no pas tota la resta d'ingredients que formen l'altre 45% de la composició d'aquest producte. Tenim aquí un smoothie de fruita, diu 100% fruita. De fet, ara, o sigui, en aquesta època d'estiu, a part que ja la calor, la sensació de calor comença a incrementar i que ja entrem en aquesta nova estació de l'any, doncs s'omplen diferents lineals d'expositors de refrigeració dels diferents supermercats d'aquest tipus d'ampolles. Tipus d'ampolles que els venen com a liquats, smoothies, sucs de diferents colors, colors verds, colors morats, colors taronjats, i que sembla que es diferencien
diferencien de tots aquests altres que estan en format de tetabric, no? Els hi donen aquest format d'ampolla, que sembla que aquest format és més transportable a dintre la bossa quan anem a comprar, quan estem en un parc, quan estem a l'oficina, no? I que ens ho podem anar bevent amb aquest format com si fos aigua, però que realment estem bevent una altra cosa, una aigua que també té altres coses diluïdes, perquè bàsicament els ingredients que ens diuen aquí és fruita 100%. En aquest cas, poma, plàtan, raïm, maduixes, mores, gers, taronja i groselles. Hi ha un conjunt de fruites d'aquestes vermelles, del bosc, silvestres, que són bàsicament les grans responsables del color grana que té aquest suc. Altres seran d'altres colors perquè tenen espinacs i altres tipus, diguéssim, de verdures incorporades i barrejades amb fruites. I a sobre tenim aquesta informació nutricional, o més ben dit, una al·legació de salut que diu sin azúcares añadidos. I és cert, no hi ha sucres afegits, perquè si això s'entén que en comptes de la denominació comercial de smoothie, i que de smoothie és un anglicisme que ve a ser el mateix que un batut liquat, i que no se sap si exactament han aprofitat la part de fibra o no, o l'han abans treta, doncs què ens tenim? Doncs que com un suc, perquè té la mateixa naturalesa, no poden afegir sucres, o no poden afegir sucres a partir d'una normativa que es va escriure i dictar l'any 2013, a diferència dels nèctars. Llavors, aquests sucres sense sucres afegits és una informació que donen com a estratègia de màrqueting perquè sàpigues que no han afegit cap sucre que no sigui el propi de la fruita. De fet, aquest asterisc porta cap aquí una informació que diu contiene los azúcares naturalmente presentes, és a dir, els propis de la fruita. Nosaltres el que hem de saber és que no és el mateix que ens bevem tot això i que si aquell dia tenim molta set és molt fàcil veure's inclús tot aquest volum, tot el suc, que és d'uns 750 mil·lilitres de volum, perquè anem bevent ara un glopet, al cap de 5 minuts un altre glopet, i així fins a acabar-ho, que nosaltres realment que agafem una poma, un plàtan, un bon penjoll, diguéssim, de raïms, uns quants maduixots, agafem algunes safates de mores, de gers o de groselles i que ens prenem tot una taronja. Aquí no indica exactament quina és la proporció o el número de peces que utilitzen, però sí que indiquen quins són els percentatges en pes amb el que és l'obtenció de tot aquest volum de 750 mil·lilitres i què correspon en formulació en percentatges a cada 100 grams de producte, fins a configurar el total. Però bàsicament hem d'entendre que aquests smoothies, com també qualsevol dels sucs i dels nèctars, sigui del tipus que siguin, ens trobem que moltes vegades la fibra s'ha eliminat. És a dir, no ens mengem la pell de la poma, però també la fibra de la seva polpa ha marxat. El mateix amb el plàtan, el mateix amb el raïm i qualsevol dels altres. De manera que en el fons han fet un liquat i la part aquesta de polpa amb aquesta fibra que ens faria una funció saciant si nosaltres mengéssim de forma mastegada totes aquestes fruites individualment, a part que seria impossible menjar de cop una peça de cada perquè ens sentiríem saciats de seguida, doncs nosaltres tindríem un efecte retardat de tots aquests sucres propis, diguéssim, de les fruites, la fructosa i la glucosa presents de forma natural, com indiquen aquí, doncs que ens passarien molt lentament cap a la sang degut a aquesta atrapada que faria la fibra dintre del nostre estómac i llavors dintre el nostre intestí. De manera que les nostres cèl·lules, una vegada els arribés aquestes fruites, aquestes sucres, doncs no estarien captant forçosament fins a aturar-se aquests sucres perquè els hi vindrien molt gradualment. En canvi, si nosaltres estem prenent sucres que amb aquest format líquid estaran molt poca estona a l'estómac i arribaran al nostre intestí i de seguida que arriben a l'intestí passaran sense cap demora en aquesta barrera intestinal fins a arribar a la sang i les cèl·lules es trobaran amb xutes de sucre que hauran de captar molt ràpidament, de manera que hi haurà un excedent cada vegada que fem glopets una mica grossos d'aquest suc o d'aquest smoothie, que una part d'aquests sucres estaran presents a la sang en grans quantitats en forma de glucosa, de fructosa transformada en glucosa i el fetge haurà d'actuar per convertir part d'aquests sucres excedents en greixos, que seran greixos que emmagatzemarem nosaltres en el teixit adipós o bé simplement els encapsularà en forma de colesterol dolent per tirar-los a la sang amb una molècula transformada en forma de greixos i que també hi juntarà colesterol que fabricarà ell.
Llavors, aquest format no ens interessa prendre'l i també hem de considerar que el fet de prendre-ho en format líquid no té més beneficis que prendre's les fruites en format sòlid, en format sencer, en format trossejat, però amb tota la seva polpa. Per tant, això ni ens aprima ni ens aporta beneficis, al contrari, ens aporta uns perjudicis pel nostre cos perquè tots aquests sucres ràpids seran transformats en greixos, que arribaran a les cèl·lules d'una manera o una altra, però seran greixos. Quantes vegades podem recórrer al surimi, aquestes varetes de sembla de peix o de crustacis, que ens venen per ficar a les amanides i que els venen refrigerades o bé els venen congelades i que moltes vegades volem que substitueixin aquell tros de carn, de peix, d'ou, de producte de la pesca, és un producte barat. I aquest altre producte també és surimi, simplement que li han donat un format diferent, com també altres formats que hi ha en el mercat, i encara que ens diguin la gula del norte i que tenen gambes, hem de considerar que tot això que hi ha dintre filamentós per res té a veure amb aquest peix que se li diu gula, sinó que són un transformat del peix i de productes de la pesca en general. Nosaltres hem de considerar que això realment és una proteïna de baixa qualitat i de fet ells, si nosaltres mirem tot aquell llistat d'ingredients, ja a sobre ens diu que no és peix, és un producte de la pesca transformat i que ja han afegit algunes cosetes per donar-hi gust. Bàsicament no hi ha res de matèria primera que ens sembli que és el peix en si, trossejat o crustacis trossejats, sinó que directament és proteïna del peix, és aigua, és oli refinat, són farines, midons per donar-hi un toc d'emulgència i acabar d'unir totes aquestes peces de múscul, proteiques que ens venen del peix. I de fet és un producte que treuen de la part no nobles del peix, és a dir, les despulles del peix, tot allò que no utilitzaran per fer pròpiament el tall de peix, el filet, etc. Aquelles parts que poden quedar enganxades a les espines els poden utilitzar per extrusionar, per sotmetre a alta pressió, a alta temperatura, donar-los una forma, sigui en forma de varetes, sigui en forma de gules, i per tant això al final l'estem menjant com una espècie de producte completament processat amb extractes de diferents, diguéssim, parts de components, alguns químics perquè són additius alimentaris i altres pròpiament, diguéssim, de parts de l'animal que han barrejat i que el seu contingut proteic al final, si ho mirem en proteïnes, és només un 8,5%. Per tant, res té a veure amb aquell contingut proteic que tindria un tall de peix, que seria de l'ordre de, amb les pitjors condicions, un 15%, se'n pot anar més al 17%, al 20%, inclús al 22% en el cas de la tonyina. Per tant, és un producte amb molt poc contingut proteic, perquè bàsicament, tot i que no indiquin percentatges, la part magra, tot i que és superior al 50%, segons sembla, doncs no ens diuen percentatges, però les restes són tot un seguit de components i ingredients que no tenen res a veure amb aquesta part proteica que ens interessa com a substitució del tall o la peça de peix. I l'únic que hi ha original són les gambes. Les gambes que estan barrejades a part del producte i que es noten que són gambes cuites, pelades i que simplement caldrà acabar de coure i escalfar, només representen el 15% del producte. Tota la resta són barreges de diferents components que han anat afegint per donar un gust, un color a el que és la part majoritària, que són aquestes despulles del peix. Anem a parlar de cereals d'esmorzar. De cereals d'esmorzar n'hi ha moltíssims, uns tenen més addició de sucres que altres, n'hi ha d'infantils, n'hi ha per la població adulta, i aquest una miqueta es posiciona com per la població adulta, amb aquesta K que sembla que ajuda a mantenir la línia, a no engreixar-se, i hi ha un seguit d'informacions que ens denoten que hi ha un aport saludable a través del consum d'aquest producte. Per exemple, aquí ens indiquen que l'ús com a ingredient de blat, aquest blat és 100% integral. I clar, ens sembla que l'únic cereal que utilitzen per fer aquests flocs és blat.
I si no mirem la llista d'ingredients ens ho creiem i també ens creiem que bàsicament aquests cereals són estrictament integrals, 100% integrals en totes les capes del cereal, inclosa aquesta fibra que porta la capa més externa, que és el segó, el salvado. Però ens interessa moltíssim mirar realment què hi ha de cert i què no hi ha de cert. I per això anem al llistat d'ingredients. I què veiem? Doncs que no ens enganyen, el que passa que nosaltres ens podem sentir confosos, no? I pensant que és una cosa i en realitat és una altra. Dintre el llistat d'ingredients ens diuen que el primer ingredient és arròs, un 46% és arròs. El segon és aquest blat sí que és integral, no ens han enganyat, però només és el 37% del producte. I per tant, tot i que és 100% integral aquest blat, doncs és un segon ingredient. El que té més pes és l'arròs, i aquest arròs és arròs refinat, no té aquesta fibra que sí que té els grans de blat utilitzats per donar la forma del floc. I a sobre, doncs clar, nosaltres, com que el veiem molt saludable, i a sobre que no han utilitzat oli de palma com a ingredient, ens pensem possiblement no té sucres afegits i sempre tindrà molt més gust això que no pas menjar-se directament els flocs de civada, no? I no, els flocs de civada no tenen sucres afegits, però aquí sí que han afegit sucre. Ens han afegit sucre quan realment els flocs de civada no en contenen, aquests sí que en contenen i per tant no són tan saludables com ens venen ni per el contingut de tipus de cereals ni tampoc per aquesta addició de sucres. I a més hi ha uns altres també ingredients i que en uns flocs de civada no hi serien. Òbviament el gust d'aquest tipus de cereals i que tenen aquest format que sembla integral doncs és molt més, sembla saludable que altres cereals, però no deixa de ser una enganyifa. No són 100% integrals, la part integral només és el 37%. I no és que no afegeixin oli de palma, és que no afegeixen qualsevol altre tipus d'oli refinats. Per tant, això també és una espècie de reclam que indueix a l'error. I si anem a mirar la informació nutricional amb allò referent, diguéssim, al contingut en sucres, veiem que per cada porció de 100 grams, un 15% és sucres. Per tant, ens han afegit per cada 100 grams, cosa que possiblement no consumirem, doncs unes pràcticament 4 cullerades de sucre. Si nosaltres mengem racions, potser no de 30 grams, però sí de 50 grams, per no veure un poc volum i no quedar amb gana en aquell esmorzar, doncs tenim pràcticament la meitat de sucres d'aquests 100 grams, uns 7 a 8 grams, i amb això ja són 2 cullerades de sucre. Per tant, aquest tipus de cereals, per més de control de pes i més de mantenir la línia que ens ho puguin vendre a través, diguéssim, de tota aquesta part gràfica de l'etiquetatge i tots aquests reclams que poden afegir, no són per res saludables. No en deixen de ser pitjors, inclús, que un muesli en què hi ha les seves panses o les seves fruites afegides, que no han afegit sucres, només tenim els sucres propis d'aquestes fruites dessecades. Per tant, és una mala opció. Quants de vosaltres heu sentit a dir o heu llegit tots aquests escrits que la llet és tan dolenta i els derivats lactis són tan dolents, no? En realitat són falses creences, perquè l'evidència científica no diu això. Sí que s'han d'extreure de la dieta, s'han d'excloure quan tenim algun seguit de malalties en què és contraproduent que formin part de la dieta, però per la resta de la població que és sana o que tenen altres patologies que no siguin les autoimmunes, per exemple, doncs aquests lactis no s'han de treure. Aquí tenim un producte que el venen en format iogurt, que davant totes aquestes lectures en diferents medis de la informació, comunicació o qualsevol altre article sense evidència científica que ens podem trobar que diuen que els lactis són tan dolents, aquí Danone ha fet un producte nou en què ens indica una cosa que no és, que és, o ens fa semblar que aquest tipus de iogurt són no de llet, sinó que són en base fetes amb faves de soja. Faves de soja que s'han fet fermentar i que s'ha fet coagular la seva proteïna per obtenir aquest format de iogurt i que no hi ha presència de llet per cap banda, de llet fermentada. O això sembla que ens indica aquesta informació amb aquest dibuix de faves de soja. De fet, el lloc indica que és un iogurt, almenys a la part de dalt de les tapes. I qualsevol que vulgui comprar un producte que sigui derivats dels liquats de la soja, possiblement caurà en agafar directament aquest tipus de producte i si no llegeix la informació del llistat d'ingredients o la informació nutricional, realment estarà pensant que està comprant bé un producte que no conté llet. I això és fals, perquè realment si anem a mirar el llistat d'ingredients veurem que el primer ingredient és la llet, el segon
ingredient és el sucre, amb un 5%, i que sí que hi ha extracte de soja, però aquest extracte de soja, que són aquestes faves de soja, no hi són tampoc totes, només hi ha un 1,8%, i que aquest extracte de soja no és que sigui les faves de soja triturades i barrejades com aquests trossos de fruita que poden tenir altres iogurts postres lactis, sinó que bàsicament és un 81% de proteïna procedent de la soja, a part que han afegit nata, llet en pols i tot aquest seguit, diguéssim, de microorganismes que fan la fermentació no de la soja, sinó d'aquesta llet que han fermentat. I de fet aquí sí que indica que és llet fermentada. Si nosaltres no llegim aquesta informació del llistat d'ingredients, sí que pensarem que això és un liquat de soja que han fermentat i per tant que no hi ha cap residus de llet. I en el fons ens estem prenent un iogurt amb una mica de soja i que la quantitat de soja o productes de proteïnes de les sojes és només un 1,8%. I a sobre, clar, per tenir bon gust també ens ho han ensucrat i si mirem a la informació nutricional veiem que l'aport, diguéssim, de sucres que hi ha en una unitat de iogurt de 125 grams serien 10 grams de sucres, i això són unes 2 cullerades i mitja en total. Si tenim en compte que la part, diguéssim, de la lactosa no fermentada pot ser, en comparació amb altres tipus de iogurts convencionals, un 4,2 grams per cada 100, llavors bàsicament ens han afegit, com dic, una cullerada i mitja de sucre, que és aquest 5% que s'indica en el llistat d'ingredients, i és bàsicament perquè sigui més que un iogurt, un postre làctic amb un gust agradable, amb una certa dolçor i que en el fons és com un producte amb estratègia de màrqueting per confondre a la gent i que complin una cosa que realment no és.